L'equip de l'ESMEC, equip de suport a la millora educativa de Cardedeu, dirigit per Montse Pujol, Neus Barceló i Sílvia Palou, ha posat en marxa un taller per orientar els pares i mares amb el nom Quantes vegades t'ho he de dir. El curs està orientat a famílies amb nens de 3 a 11 anys i en ell es representaran els temes que més preocupen a les famílies. De fet, seran les famílies les que setmana rere setmana proposaran les inquietuds més importants i així compartir-les amb un ambient més íntim amb les psicòlogues. I és cada vegada hi ha més pares a casa a causa de l'atur i les relacions amb els fills poden ser més difícils. Doncs nosaltres hem organitzat aquest curs, que és per famílies de nens de 3 a 11 anys, que l'hem titulat Però quantes vegades t'ho he de dir? Pensem que el títol ja és molt simbòlic, no? És una mica la idea és buscar un espai d'acompanyament per totes aquelles angoixes i preocupacions del dia a dia, de la vida quotidiana, i poder compartir-les conjuntament en, aquí en aquest espai tan fantàstic com és la Biblioteca de Cardedeu. Bé, hem pensat de començar aquesta iniciativa en aquest grup de l'ESMEC perquè cada vegada més estem percebent doncs, que hi ha més necessitat dels pares i les mares de poder estar en un grup d'acompanyament per la criança dels seus fills i filles. També és veritat que en un moment com els que estem passant ara, que moltes persones doncs, estan quedant a casa, doncs, aquesta tasca d'educar els fills de vegades es passa d'una manera molt, molt sola. I aleshores ens ha semblat que fora bona idea de poder-ho compartir doncs, amb altres pares i mares que estan passant la mateixa situació. Actualment hi ha dos grups de 25 persones assistint al taller, que té una durada de 7 sessions de 2 hores cadascuna. Paral·lelament, s'està organitzant un curs orientat als adolescents, titulat Jo parlo en xinès i tu en rus. Les inscripcions estan obertes al web de l'Ajuntament.